Sí, però aquí hi ha una trampa que crec que és interessant. ¿Vale? Nosaltres, en programació neurolingüística, no curem cap malaltia mental. ¿Vale? Llavors, si tu has llegit alguna vegada que en programació neurolingüística es pot curar l'ansietat, no és veritat. O si has llegit que es pot curar la depressió, no és veritat. Sí? I per què no és veritat? Això és una mica tècnic, però jo crec que és molt important i ho entendràs. No és veritat perquè en programació neurolingüística no fem servir aquest tipus d'etiquetes. Nosaltres no, en PNL no sabem el que és una depressió. No sabem el que és l'ansietat. Perquè la depressió, l'ansietat, l'esquizofrènia, totes aquestes coses és terminologia de la ciència psicològica, de la psicologia. Llavors, és la psicologia la que diagnostica aquestes coses. Llavors, en PNL no maneguem aquest tipus de paraules. Nosaltres rebem a una persona i fem un procés per comprendre com la persona està funcionant en el seu dia a dia, però no li posem l'etiqueta de depressiu, d'ansiós, no li posem aquestes etiquetes. I llavors treballem amb el que la persona ens entrega en aquell moment sense etiquetar. Llavors, curem l'ansietat? No, perquè no sabem el que és l'ansietat. Nosaltres podem ajudar a una persona que té unes determinades dificultats a que deixi de tenir-les. Però no parlem mai d'ansietat, no parlem mai de depressió, no parlem mai d'esquizofrènia ni d'aquestes coses. Sí? O sigui que llavors la programació neurolingüística no es considera una ciència, no? Com a tal. No, la programació lingüística no és una ciència. No és una ciència. Clar, he llegit moltes coses i algunes és una pseudociència, altres no, altres no. I aquest és un gran tema. La PNL no és una ciència, ¿vale? No és una ciència i no ho ha volgut ser mai. La PNL és un model i és un model descriptiu. No? La ciència el que estudia és per què les coses són com són. Sí? La programació lingüística el que fa és descriure com són les coses. Vale. Sí que és diferent, no? Sí. I llavors la ciència és un model, és una manera de descriure i com a model és imprecís, és inexacte. Nosaltres no perseguim la veritat. Nosaltres el que perseguim és comprendre d'alguna manera a una persona, però sabem que potser hi ha algun marge d'error en tot això. Sí? I llavors no seguim el mètode científic. Són uns models, són uns filtres que nosaltres posem davant de la persona, diguem, i extraiem una hipòtesi de com la persona viu, no? de com funciona internament. Llavors no és una ciència, ¿vale? Però tampoc és una pseudociència. Per què no és una pseudociència? Perquè què és una pseudociència? Una pseudociència és un camp de coneixement, és una disciplina que es presenta com a científica i no ho és. I llavors està enganyant a la gent. No? Una pseudociència és una cosa que no compleix amb el mètode científic. Ho vol fer o diu que ho fa, però no ho fa. Llavors és una pseudociència. La PNL ni és una ciència, perquè no ho és, però tampoc és una pseudociència perquè no es presenta com una ciència, no vol ser una ciència. No? Per exemple, la pintura no és una ciència, però tampoc és una pseudociència, perquè ni segueix el mètode científic ni vol fer-ho. Llavors, ningú s'atreviria a dir que la pintura és una pseudociència, oi que no? Però amb la PNL es fa. No? Clar, això és veritat, això ho hem fet a filosofia. Clar. Ara té tot una mica de relació. Clar. El que passa és que, bueno, així entre tu i jo, vale? Ara que no ens escolta ningú, no?